demanda d'ajudes per cobrir necessitats bàsiques ha augmentat un 43% a la ciutat de Girona degut a la pandèmia. El perfil de les persones que sol·liciten aquest tipus d'ajuts també ha canviat i ara es veu gent més jove, sense feina i amb fills. La consellera de la Presidència de la Generalitat, Laura Vilagrà, ha visitat de forma institucional Castelló d'Empúries per conèixer de primera mà les necessitats del món local i en especial dels ajuntaments en aquests moments de pandèmia. L'Ajuntament de Sales de Llierca fa un pas més per a una gestió eficient de la xarxa d'aigua. Separarà tot el circuit de canalització per ramals d'un quilòmetre, que controlarà individualment de manera telemàtica. D'aquesta manera es detectarà la localització de les avaries i les fuites en menys temps, evitant perdre tanta aigua. Ho va explicar el seu batlle a l'alcalde Respon d'Olot Televisió. La UBIC ha reconegut el treball de recerca de l'estudiant de l'Institut Abat Oliva, Laura Linares. Es tracta d'un estudi sobre la maternitat d'Elna, íntegrament en francès. Linares ha obtingut matrícula d'honor a batxillerat i 13 punts sobre 14 a la selectivitat. Durant tot el mes de juliol, la Biblioteca de Banyoles es traslladarà a la zona de bany de la Caseta de Fusta, els matins de dimarts a divendres. A més, cada dijous s'oferirà una activitat adreçada als més petits. Sant Feliu de Guíxols anima a la gent a tornar a sortir al carrer i comprar a les botigues del poble. Sota el lema Surt, compra, guanya, torna a la campanya Guíxols Gaudeix, que és una iniciativa que va néixer la temporada d'estiu passada amb l'objectiu de reactivar l'economia local i circular després d'uns 2 mesos marcats pel tancament de la pandèmia. I la penya blaugrana de l'Escala recupera a poc a poc la normalitat i aquest estiu organitzen les havaneres amb un format adaptat i també la tradicional sortida al Gamper 2021. La demanda d'aliments a entitats com Càritas es va disparar amb el primer confinament i ja podem dir que durarà més que la pandèmia. La recuperació sanitària va més lenta que l'econòmica i això allargarà el patiment de moltes famílies que depenen de la solidaritat per omplir la nevera. El centre de distribució d'aliments a Girona, per exemple, ha hagut d'augmentar els torns per l'alta demanda, a més de modificar el sistema d'entrega. Bueno, la situació és que en aquests moments podem ajudar igualment a les persones que venen a demanar les seves ajudes, els seus aliments, però, degut a la pandèmia, no poden entrar dintre de l'establiment i hem hagut que utilitzar un altre sistema en el qual igualment se'ls donarà els seus aliments, però sense que entrin dintre d'aquest lloc. Centres com aquest funcionen gràcies a l'elevat nombre de voluntaris. De fet, arran de la pandèmia també s'ha notat un increment de gent amb voluntat d'ajudar. D'altra banda, tot i les complicacions econòmiques de moltes famílies, des del Centre de Distribució d'Aliments de Girona mantenen l'esperança de poder disminuir la demanda d'ajuda. El desitjable seria, evidentment, que no s'allargués, no? Que realment hi haguéssim una estabilitat econòmica per tothom. No? És difícil de preveure, val? Però suposem que poc a poc la cosa vagi millorant. Persones que potser fins ara no tenien feina, ara potser hi ha més facilitat, entre cometes, de poder-la trobar, i la idea és aquesta, no? Que a poc tornem a la normalitat als números anteriors. No? Després del primer confinament, el centre de distribució d'aliments de Girona ha hagut d'augmentar els torns per l'alta demanda. Aquest centre atén 140 famílies per dia i obre cada dia menys divendres a la tarda. La consellera de la Presidència de la Generalitat, Laura Vilagrà, acompanyada per la delegada de la Generalitat a Girona, Laia Canyigaral, avui han fet diverses visites a la comarca de l'Alt Empordà per tractar amb diferents alcaldes les problemàtiques econòmiques i socials que està portant la pandèmia als municipis. Vilagrà ha destacat la importància de les vacunacions entre els joves.
Bé, de fet, encara ens trobem en una situació complicada i sobretot doncs, amb les franges d'edat més joves perquè tenim una incidència de contagis molt alt i per tant aprofito per cridar doncs, a la vacunació massiva que hi ha d'haver. De fet, ara ja s'ha obert una franja d'edat molt important i en aquest sentit és molt important que arribem a l'estiu amb una vacunació diguem-ne, global important. En aquests moments, cada cop cobrim franges més joves, la capacitat és a dir, la voluntat de vacunar-se és menor i per tant això ens està començant a preocupar. Per tant, fem una crida des del Govern de la Generalitat a que efectivament tothom es vacuni i que arribem a l'estiu amb la immunitat de grup, que és el que busquem per evitar doncs, haver de tirar enrere algunes mesures que hem pres fins ara. La trobada ha finalitzat amb una reunió a porta tancada amb l'alcalde de Castelló d'Empúries i diferents regidors de l'equip de govern. De parlar amb les alcaldies dels municipis, veure quins són els reptes, les problemàtiques que té aquesta comarca i, de fet, el conjunt del país, com superar la situació econòmica, ambiental, social, sobretot, que tenim sobre la taula arrel de la pandèmia. I en aquest sentit doncs, hem tractat aquests temes. Sales de Llierca s'ha autogestionat l'aigua des de sempre. Abans, la majoria de veïns s'abastien d'una cisterna o d'un pou. Fa 20 anys, l'Ajuntament va crear per fases la xarxa d'aigua. Avui, tot i la dispersió de les cases del municipi i la gran quantitat d'hectàrees que té per cobrir, es disposa ja d'una canalització de 17 quilòmetres amb 60 comptadors diferents per abastir pràcticament tot el poble. La instal·lació està bé, és relativament jove, però presenta algunes mancances. Quan hi ha una fuita, costa molt de localitzar, es perd molta quantitat d'aigua i molt temps abans de reparar-la, igual que pot passar amb qualsevol avaria. I per tant volem tenir una resposta ràpida per tenir menys pèrdua d'aigua, perquè l'aigua és un bé escàs i també perquè aquesta aigua la bombem. Vull dir, tenim un dipòsit de 300.000 litres, l'aigua ve d'un pou i del pou la bombem en el dipòsit i per tant ens interessa tenir les menys pèrdues possibles, poder-les agafar quan abans millor. Per tal de posar fil a l'agulla amb aquest problema, l'any passat ja es va automatitzar el sistema de cloració i ara es disposa d'un control telemàtic. D'aquí a pocs mesos toca fer un pas més. Incorporarem una sèrie de comptadors telemàtics als diferents ramals de la xarxa d'aquests 17 quilòmetres, de tal manera que ens hi ha enviant les dades de consum al moment d'aquests ramals. Una manera de digitalitzar i modernitzar el sistema, que amb una inversió d'uns 40.000 euros servirà per fer un pas més en l'autogestió eficient de l'aigua. La plantilla de recollida d'escombraries del Ripollès podria estar de vaga indefinida a partir del 6 de juliol, una decisió de la qual l'equip de govern no en té més detalls. La conjuntura d'aquesta acció de protesta ha propiciat que el grup d'Esquerra Republicana hagi manifestat la seva preocupació no per la vaga, sinó per la imatge que es pot observar en molts contenidors habitualment. Consideren que en molts casos els punts de recollida d'escombraries no poden absorbir la quantitat de deixalles que es generen i això suposa una mala imatge del municipi. Un altre cop reiterar que pensem que la freqüència de recollida dels punts de selectiva de Ripoll ha de ser molt més alta, és una freqüència no suficient i per tant si ara s'obre, si afecta amb una possible vaca en una època on també el Ripollès i el Ripoll el turisme és important, pensem que pot ser un problema. D'altra banda, Ripoll vol que la T-Mobilitat també s'implanti a la setena corona de la qual en forma part. Es tracta d'un nou sistema de bitlletatge digital de la xarxa de transport públic. També s'ha sol·licitat disposar dels avantatges de la T-Verda. Nosaltres voldríem que el nostre poble també gaudís d'aquesta possibilitat i, d'altra banda, doncs, demanar o recordar que ens agradaria també doncs, que ara no siguem els darrers, com passa a vegades amb altres serveis o amb altres innovacions, que no siguem els darrers a tenir l'arribada de la T-Mobilitat i, per tant, també recordar, en aquest cas, al Departament de Territori i a l'Associació per la Mobilitat i el Transport Urbà, doncs, que des d'aquí també reivindiquem que puguem gaudir de seguida que s'implanti aquesta T-Mobilitat als ciutadans també de Ripoll. El ple ha resolt 5 expedients sancionadors. Es tracta d'infraccions en matèria d'animals de races considerades potencialment perilloses. Tot i que feia temps que no s'incoaven aquest tipus d'expedients, Alternativa per Ripoll considera, com ha reclamat en nombroses ocasions, que cal actuar enèrgicament amb els propietaris que no compleixen la normativa municipal.
I per tant ens preocupa que es puguin realment implantar les multes que s'estan posant, si es porten realment a terme o no, i llavors doncs, que es vagin repetint aquests casos i que no puguem trobar una solució en forma d'un carnet o que fos com a través d'unes classes com van proposar. No es van aprovar les mocions presentades per la regidora no adscrita Sílvia Orriols de suport a les viles ripolleses que corren el risc de perdre el bus escolar i sobre la creació d'una ordenança que reguli l'ús de petards i per a la dinamització de la Revetlla de Sant Joan. La ripollesa Laura Linares ha estat reconeguda per la Universitat de Vic arran del seu treball de recerca de batxillerat titulat La maternitat suïssa d'Elna, un oasi de pau enmig d'un oceà de destrucció, elaborat íntegrament en francès. La ja exestudiant de l'Institut Abat Oliva de Ripoll ha rebut el primer premi de la categoria Bon Preu relacionada amb els millors treballs d'humanitats i ciències socials. Es basa en la història de la maternitat d'Elna. D'una banda, en el cantó més teòric, el que és la història de la maternitat, i després la segona part és la part pràctica, on he anat als camps de refugiats que tenen relació amb la maternitat, a l'edifici de la maternitat, i he volgut conèixer pues, el cantó més subjectiu de la història de l'edifici. Bueno, el treball ha portat bastant temps. La veritat és que la part més feixuga potser ha sigut la part històrica de la Guerra Civil, la Segona Guerra Mundial, bueno, perquè hi ha molta matèria i s'ha de saber dosificar bé. I llavors també doncs, la part pràctica ha portat molt temps. Vaig haver d'estar com un parell de setmanes a França, moltes voltes, primer Ribes Altes, després Argelers, clar, sí que ha portat bastanta feina. Tot esforç, però, té recompensa i el resultat ha estat molt positiu per la jove. Estic molt contenta. La veritat és que m'havia presentat uns quants concursos i no m'esperava guanyar pas res. Vaig fer-ho perquè, mira, perquè estava contenta de com havia sortit el treball i al final pues, ha funcionat. Després d'obtenir matrícula d'honor a batxillerat i superar els 13 punts sobre 14 de la selectivitat, Linares es planteja estudiar Relacions Internacionals a Madrid o Global Studies a Barcelona. La Biblioteca de Banyoles comença aquest dijous el servei de Bibliostany, deixant les quatre parets de l'equipament i traslladant-se a la caseta de fusta a tocar de l'Estany de Banyoles. De dimarts a divendres, durant tot el mes de juliol, els banyistes d'aquest espai podran trobar algunes lectures amb les que passar l'estona mentre prenen el sol. No només això, sinó que cada dijous es farà una activitat adreçada als més petits. La primera proposta seran els contes d'en Joan, a càrrec de Joan de Boer. Una setmana més tard, el dia 8, Lídia de Cua oferirà un biblionador de contes. Set dies més tard, el dijous, dia 15, es farà els contes de la granja de la mà de David Planes. El dijous, dia 22, serà el torn d'Una aleta blau-verda, el conte de la colla castellera Esperxats de l'Estany, a càrrec d'Anna Batlle. La programació es clourà el dia 29 amb contes d'aigua dolça i salada de la mà de Gra de Sorra. Pel que fa a la resta de dies, el servei de Bibliostany s'oferirà de dimarts a divendres entre les 11 del matí i 2:15 de la tarda. Ja s'ha donat el tret de sortida a la primera setmana de casals d'estiu i amb això un centenar de nens i nenes ja s'han incorporat als casals del GEC, una proposta que el grup gironí fa anys que ofereix. Aquest any, tot i la pandèmia, ja han notat una millora, sobretot amb el nombre d'inscripcions. L'any passat va ser un any molt dolent per tothom, bueno, veníem del confinament, hi havia molta incertesa, i aquest any doncs, hem notat pues, això, que la gent doncs, pot tornar a treballar i que, per tant, per conciliació necessita portar els seus fills a llocs on s'ho puguin passar bé, estiguin segurs i ja està. Per això, aquest any rebran al voltant d'uns 2.000 nens i nenes, una dada més elevada que la de l'any passat. Tot i així, sí que han vist un canvi, i és que els pares prioritzen portar els seus fills només al torn del matí. En termes de mesures sanitàries, aquest any ja les han pogut flexibilitzar més, cosa que és molt positiva a l'hora de treballar amb nens. A la Generalitat ja ens han passat unes pautes i sí que diguéssim que el titular és que no és com fa dos anys, però tampoc és com l'any passat. És a dir, que tenim la Covid, no? Vull dir, les restriccions o la prevenció hi ha de ser, però potser no és tan estricte com l'any passat, s'ha com flexibilitzat una mica. El GEC ofereix casals a les seves tres instal·lacions de Sant Narcís, Sant Ponç i Palau. Aquí es fan diferents activitats com dansa, rugbi o tennis, entre moltes altres.
començat amb menys, perquè alguns es van incorporant al llarg del mes de juliol, però en total oferim unes 20 activitats diferents, comptant campus esportius i casals de lleure. Els primers casals, per tant, han començat aquesta setmana i al llarg de l'estiu s'aniran afegint altres activitats. La majoria d'aquestes activitats duraran fins la segona setmana de setembre. Després d'acabar el curs escolar, molts nens i nenes han començat els casals d'estiu a Banyoles. Ja han començat algunes de les propostes d'oci del programa Lleure per Tothom, com el casal Que Comenci, que organitza conjuntament l'Escola Municipal de Música i l'Aula de Teatre. De moment no se sap exactament el nombre de participants inscrits als diferents casals, ja que alguna entitat encara manté inscripcions obertes per les properes setmanes. Tot i això, es pot assegurar que s'ha retornat als nombres d'abans de la pandèmia. Hem retornat als nivells del 2019, tot i que encara mantenim una mica de mesures de les que tenim, de les que s'exigeixen i de lo que havíem començat l'any passat, tema higiene, tema sabors, gels, mascaretes de moment encara. I sí, les entitats estan contentes, les inscripcions han anat a bon ritme. Avui els que ja han començat, d'altres comencen la setmana vinent, però han començat bé i en principi de moment tot perfecte. Pel que fa a les beques que dona l'Ajuntament per garantir que tots els infants puguin tenir accés al lleure estiuenc, enguany se n'han donat 117 i ha calgut ampliar una mica la partida que s'havia previst inicialment per aquesta finalitat. Aquestes ajudes se li sumen als complements de beca que rebran alguns infants des de Benestar Social. De moment, aquest any es mantenen les mesures de seguretat seguint la línia que s'ha dut al terme a les escoles en els últims mesos. Així mateix, des de l'Ajuntament de Banyoles s'han cedit altres espais, igual que l'estiu passat, per poder separar els grups bombolla. Recordem que Lleure per Tothom és un programa creat conjuntament per l'Ajuntament de Banyoles i les entitats educatives, l'Escola de Música, l'Aula de Teatre, Coordinadora de Lleure, el Consell Esportiu, la Balca, l'Escola de Natura, Museus de Banyoles i un salt al circ. Entre totes les entitats es proposen 10 casals de temàtiques diferents i adreçades a infants i joves de P3 fins a quart d'ESO. Compra a Sant Feliu de Guíxols torna a tenir premi. Amb el lema Surt, compra, guanya, torna la campanya Guíxols Gaudeix, una iniciativa que va néixer la temporada d'estiu passada amb l'objectiu de reactivar l'economia local i circular després d'uns dos mesos marcat pel tancament provocat per la pandèmia. Hem decidit repetir perquè el sector comercial, el sector de la restauració, el sector serveis ens ha dit doncs, que ha ajudat, ha posat un granet de sorra a que la gent consumeixi ciutat, que es quedi aquí doncs, a realitzar les activitats i a fer les seves despeses. La protagonista de la campanya és una butlleta en la qual s'hi ha d'aconseguir marcar els segells de 10 establiments diferents. Aquests s'aconseguiran comprant als comerços adherits amb un preu mínim de compra de 15 euros. Doncs la veritat és que va dirigit absolutament a tothom que hi estigui uns dies o que vulgui consumir ciutat en poc temps, doncs també ens sembla fantàstic. La idea doncs, és que tenen aquesta butlleta, han d'anar a 10 establiments diferents amb un preu mínim de compra de 15 euros. Com a novetat i amb la intenció que la campanya arribi a encara més gent que en l'edició anterior, els premis en format de vals per consumir en establiments comercials, restaurants i d'altres serveis que ofereix la ciutat, se li afegeixen 10 vals més de 150 euros cadascun que se sortejaran un cop hagi finalitzat la campanya. Guíxols Gaudeix tindrà lloc durant tot l'estiu, des d'aquest dijous 1 de juliol fins al dimarts 31 d'agost. El paratge de les Fonts de Sant Roc d'Olot tornarà a ser l'escenari d'un dels festivals de música més longeus de la Garrotxa, el Sant Roc Festival, el proper 10 de juliol. Després d'arribar als 25 anys el 2019 i de l'aturada forçosa per la pandèmia, el grup de joves del Gos de Sant Roc ha optat per deixar una mica de banda la bastant electrònica de la cita i transformar-la en una festa més familiar, que començarà a les 6 de la tarda i s'allargarà fins a les 2 de la matinada. Hem volgut fer un festival inclusiu, un festival per tota la família, remarcar també el fet de que proposarem i donarem facilitats a tot el que serien les mesures Covid per aquest any, tant en gels com en distàncies. Ampliem la zona, no només utilitzem la zona central del festival, sinó utilitzem tot el passeig, amb taules, food trucks, hem incorporat lavabos.
L'humor també estarà present al 26è Sant Roc Festival. Per primera vegada s'hi podrà veure un monòleg a càrrec de Raül Alcaraz. Tot i així, la música i el ball continuaran tenint un paper destacat, amb Miquel del Roig com a principal reclam. Aquest any sí que hi haurà la tradicional cantada de veneres de l'Escala, doncs la penya blaugrana va recuperant de mica en mica la seva normalitat. Després d'un any molt complicat i amb totes les propostes suspeses, l'entitat ha buscat solucions per reactivar la cantada de veneres. Una cantada adaptada, amb menys públic, a Plaça Catalunya i amb tres grups, Arjau, Neus Mar i els Pescadors de l'Escala. I vàrem decidir que una de dos o no es feien les veneres un altre cop o havíem de modificar el format. I el que hem decidit ha sigut almenys que poguéssim fer les havaneres i canviarem el format, canviarem l'escenari. No serà a la platja com cada any, sinó que serà a Plaça Catalunya en més petit format. Mantindrem els tres grups, això sí, això és una cosa que era que ho teníem molt clar que volíem mantenir, perquè la cantada doncs, sense els tres grups no seria la cantada nostra, però sí que el farem a Plaça Catalunya, amb un petit format, amb reducció d'aforament, però creiem que serà beneficiós doncs, poder engegar altre cop aquesta cantada. La cantada torna, però no ho fa la cantadeta, que un any més s'ha suspès amb l'objectiu de recuperar-la amb tota normalitat l'estiu de 2022. Pel que fa a altres propostes, s'espera que aquest estiu es pugui gaudir amb el Gamper. A més, un partit especial, Manchester City, Futbol Club Barcelona i en recaptació solidària per l'ELA. L'entitat també espera recuperar l'activitat social al local, molt perjudicada per la situació Covid, i que s'ha reactivat just al tram final de la temporada.